En què consisteix exactament aquesta dieta? Doncs aquesta dieta mediterrània ha de ser baixa en greixos saturats. Els greixos saturats els trobem a les carnes vermelles, als embotits, a les nates, mantegues, els làctics sencers, els formatges... I els sucres els trobem doncs, en el sucre morel, el sucre blanc, la mel, la xocolata, galetes... Però, sobretot, ens interessa molt eliminar el sucre de les begudes eh, ensucrades, dels sucs de fruita, ja que contenen fructosa. La fructosa és un sucre que es metabolitza al fetge i que promou la síntesi de greixos en el fetge. Per tant, és un objectiu primordial eliminar les begudes ensucrades. El que recomanem és que realitzin tres àpats principals al dia, esmorzar, dinar i sopar, combinats amb dos àpats secundaris, a mig matí, entre l'esmorzar i el dinar, i el berenar sempre menjant més quantitat pel matí i menys abans d'anar a dormir, perquè tota aquella, eh, aquella quantitat que mengem abans d'anar a dormir serà energia que no gastarem i emmagatzemarem en forma de greix. Si, eh, com han de ser els àpats eh, principals? Doncs, si ens imaginem un plat, ens imaginem que el fraccionem, és un plat rodó, la meitat del plat hauria d'estar ocupada per verdura o amanida, d'acord? Un quart del plat hauria d'estar ocupat per hidrats de carboni. La pasta, la patata, l'arròs... Millor si ho alternem amb productes integrals. I l'altre quart restant del plat hauria d'estar ocupat per proteïna. Proteïna preferentment vegetal, com són els llegums, i si no proteïna animal, la carn blanca, el peix o els ous. De postres ho podem, ho podem combinar amb fruita. Fruita que s'ha de menjar de dues a tres peces al dia. També es pot aprofitar els àpats secundaris de mig matí i del berenar per acabar de menjar la fruita que no hem menjat durant el dia, algun iogurt desnatat o fruits secs naturals. Pel que fa a l'aigua, és important consumir entre un litre i mig i dos litres d'aigua. Per contra, el que recomanem és eliminar l'alcohol de la dieta, no només per la quantitat de sucres que aporta, que és molt elevada, sinó també per la toxicitat que pot afegir a un fetge que ja està danyat per uns dipòsits de greix i pot fer que afavoreixi la progressió més ràpida cap a una fase més severa de la malaltia. Per tant, el que recomanem és que el consum d'alcohol sigui zero. Bé, pel que fa a l'exercici, recomanem que es realitzi entre dues i tres vegades a la setmana un exercici físic intens, que suem. L'ideal és combinar l'exercici físic aeròbic, aquell més cardiovascular com caminar ràpid, córrer, fer bicicleta, natació, ballar, tenis, pàdel, combinar-ho amb l'exercici físic anaeròbic, aquell més de força o de resistència, com flexions, abdominals, planxes, squats, això, aquesta combinació, el que fa és que augmenti el metabolisme basal i d'aquesta manera cremem més quilocalories. L'exercici s'ha d'adaptar, evidentment, a les limitacions o a les capacitats que té cada persona. Per tant, si una persona doncs, no pot sortir a córrer o fer bicicleta, el que pot provar és de fer exercicis estàtics, més de, articul... de moviment articular, o si no, doncs, amb, amb unes manobles de 2-3 quilos, a casa doncs, fer exercicis de peses, de sentadilles, etc. Es pot muntar una rutina entre 20 i 40 minuts, dues vegades al dia, escollint 6 o 8 exercicis i de cada exercici fer 15 repeticions. Una vegada s'han fet aquestes 15 repeticions, tenim el que es diu un una sèrie, un circuit, i aquest circuit es pot repetir dues o tres vegades. Realitzar aquest tipus d'exercici amb dues vegades a la setmana n'hi hauria suficient. Finalment, per acabar de tenir un estil de vida del tot saludable, la recomanació és que es deixi de fumar.